Percepcions personals, el moment de la conversa. Moment de conversar d'alguna qüestió que pot ser més o menys complexa. En aquest cas és una cosa força frapant, però que creiem que val la pena explicar-la. Junt amb Jordi Caselles. Què tal, Jordi? Hola, Esteve. Doncs mira, molt content d'estar aquí. Fantàstic. Doncs mira, ara parlem d'un tema, com dic, que no és molt agradable. Parlem d'una exhumació de 800 cadàvers d'infants que s'ha de fer properament a Irlanda. Es tracta de cossos que, a priori, se sap que es van enterrar entre els anys 1925 i 1961 en una fossa sèptica d'un centre de monges per a dones embarassades solteres. Clar, aquest és un concepte que ja d'entrada crida molt l'atenció, però que va existir. Es tracta de la ciutat de Tuam, a uns 220 quilòmetres de Dublín, on s'hi amaga un error que ha commocionat i avergonyit la societat irlandesa des de ja fa alguns anys. Ha començat ja l'excavació a gran escala per identificar les restes de gairebé 800 nadons que hi van ser enterrats. L'existència de les anomenades llars materno-infantils, conegudes com les cases dels horrors, s'ha descrit com una taca fosca a la societat irlandesa. Aquestes instal·lacions allotjaven dones, moltes d'elles joves, que es quedaven embarassades fora del matrimoni i que després la societat assenyalava i marginava. Les exhumacions de les restes dels nadons podria complicar-se pel fet que es creu que també s'hi van enterrar víctimes de la gran fam irlandesa del segle XIX. La historiadora que està dirigint totes aquestes excavacions va aconseguir posar noms als 796 menors que es creu que van ser llançats allà, com us diguem, entre els anys 25 i 61. Tanmateix, només va trobar el registre d'enterrament d'un nen. Aquestes feines d'identificació dels cossos arriben més d'una dècada després que els investigadors descobrissin la fossa comuna en la que era l'antiga fossa sèptica de la casa regentada per monges catòliques. Des de llavors només és un monument commemoratiu. Bé, això és molt heavy, És una cosa complexa i aquí la qüestió és, Jordi, per obrir una mica el debat, seria què podem fer si ens trobem en un cas així? Perquè, evidentment, tot això, diguem que ha prescrit, que això també és una qüestió que podríem parlar, perquè hem de prescriure els delictes, no? Però d'una altra banda és quan es normalitza una cosa que no s'hauria de normalitzar. I això ens ve donat per la societat, és a dir, si ens posem en els ulls de fa 100 anys, quan es va començar a practicar això en una societat molt conservadora, molt catòlica irlandesa, podries entendre aquesta manera d'actuar o no? Home, costa. De fet, totes les fosses comunes em semblen, doncs això, no? Un acte esgarrifós de la humanitat, no? I costa d'entendre, doncs, provenint d'on prové. L'exercici d'identificació, imagina't, de tantes persones, només un nen. Un. No sé, jo crec que és la crueltat humana, o és que no sé com dir-ho. Clar, fossa comú perquè no sabem qui és i els posem tots allà dins. Bé, és molt frívol parlar-ho d'aquesta manera, la veritat, però que no és una cosa que m'agradi gens. Fixa't tu que això que es diu el dret a la vida, no? Tot aquest moviment ultraconservador, que el que pretén és evitar que hi hagi precisament interrupcions de l'embaràs, el que fa és, en aquest cas ho feia, era matar directament aquestes criatures. És a dir, no sabem si van arribar a néixer o no, no sabem si es va arribar a extreure el cos d'aquest nen abans que acabés la gestació, això no ho sabem, però en qualsevol cas es va acabar la vida d'aquestes persones, ja no parlem de nadons, parlem de persones, de forma abrupta. Per tant, aquells que defensen la vida, al final se l'acaben carregant. Sí, està clar. A veure, és que em costa opinar d'aquestes coses perquè per una banda jo crec que el respecte, doncs això, no? En un cos ja que no té vida, doncs bueno, hauria de ser màxim i dut doncs, en aquest extrem doncs em sembla molt cruel. És a dir, és com un doble crim, no? És a dir, em carrego una vida, una persona, i després a més ho amago. Sí. Jo me la carrego i després la llenço. És a dir, sense entrar en detalls de que si som practicants o no som practicants, si som ateus, si som creients. Són persones. Exacte. És a dir, si a més qui practicava tot això pregonava ser
doncs això, catòlic, respecte doncs, a la seva doctrina, respecte a la vida, és que encara més motiu això s'hauria de perseguir. Sí, són capítols molt foscos, iguals que els que van haver-hi doncs, amb l'Alemanya, no? Amb l'Alemanya nazi. Són capítols que cada vegada que m'he topat amb ells, amb algun titular, amb algun documental, amb algunes imatges, sobretot, no? Em costa. Fins i tot, i jo no ho respecto però no ho comparteixo, no? La gent que va de visitar Auschwitz, per exemple. No és un lloc que mi aniria jo a visitar-lo, no? De fet, molta gent diu que quan hi ets a dins no t'hi sents gaire bé. Bé, en fi, és ètic, és un tema que forma part de la crueltat humana, de com pot al final girar una persona, girar una societat, doncs primer matar i després cap respecte per la vida, no? O l'amor. La hipocresia doncs, és una part que s'ha de tenir en compte a la vida humana, no? I jo crec que això són actes absolutament hipòcrites. Sí, està clar, és aquella dita, no?, de digue'm de què parles i et diré de què manques, no? Doncs mira, més dades que esgarrifen, En total, 56.000 dones solteres i 57.000 criatures van passar per 18 refugis que funcionaven com a orfenats i agències d'adopció a Irlanda entre els anys 1922 i el 1998. És a dir, que no fa tant de temps que això encara passava, Això és aquí darrere mateix. Saps? Per això et dic, és que sobta molt. Una cosa és posar-se en els ulls de fa 100 anys i l'altra és els de fa 25 anys, 30. Bé, el que sí veiem i el que no veiem. El que no veiem dius, 98, això passava ara mateix, i anava a dir jo, i el que no veiem del que està passant ara, avui en dia, o sí que veiem, perquè precisament ara veiem molt més el que veiem. Sembla un joc de paraules, això, Però on vaig a parar és que compte que això no va quedar allà i ja està. O sigui, altres crueltats segueixen. Doncs fixa't tu que el govern irlandès va presentar una disculpa formal l'any 2021, és a dir, més de 20 anys després que acabés aquest horror. Però el mateix Parlament irlandès no va perdonar als seus conciutadans. Diu una de les persones que va viure aquest infern: cap monja va entrar a casa nostra per segrestar els nostres fills. Els vam lliurar a les monges per estalviar-los la salvatgia de les xafarderies, de les mirades. Els vam lliurar per la nostra relació perversa, de fet mòrbida, amb el que s'anomena respectabilitat. És això que diem, per quedar bé acabes fent aberracions. Sí. Aquella frase que jo tanta mania li tinc, el ves que diran. Al final, per quedar bé, pel ves que diran. Sí. Bé, doncs avui hem estat amb un tema delicat, profund. Però exacte, crec que val la pena comentar-lo. Gràcies, Jordi. Que vagi molt bé.